Bueno, benvinguts a tots els regidors al primer ple ja d'esta legislatura. I l'ordre del dia és un únic punt, que és la realització del sorteig de membres de les taules electorals a les eleccions generals. Al igual que la vegada passada, no? de l'últim ple on vam sortejar, pues ara les persones que vulguin acompanyar-nos al despatx de secretaria, dona que és públic, per a que la secretaria li doni la tecla de l'ordinador i que els agraciats del sorteig del dia 16 de 23 de juliol. Pues això. Pues és que vulgueu pujar, esteu, és obert. Bueno, ja els presents que hem pujat d'alta a veure el sorteig ja hem vist el sorteig i per tant a partir de demà, una volta estigui assignat per la Junta Electoral, començarà a comunicar-se a tots els que han eixit en el sorteig perquè el dia 23 estiguin a les taules. I sense res més, gràcies a tots per la seva assistència i donem per tancat el ple.